Hola, què tal? Com esteu? Soc la Simona Lambrechts i he escollit per vosaltres aquest llibre que es diu 36 composicions del Pere Romaní i n'hi ha moltes coses que m'han fet escollir aquest llibre. Per començar, totes les cançons estan gravades en vídeo, en YouTube, cosa que a mi m'agrada moltíssim, tant per mi mateixa com per quan faig classes, perquè sempre em motiva de tenir un acompanyament o alguna música de referència quan estàs estudiant els temes. Veureu, quan tingueu el llibre, que les melodies són superboniques, són molt atractives i molt accessibles, això sí, a partir de nivell mitjà fins a un nivell més avançat. Està pensat en el nivell del llibre, comença una mica més facilet i acaba una mica més difícil. Això ho trobo molt ben fet també. Després, una altra cosa que trobo molt atractiva d'aquest llibre és que tots els temes són ballables. Pràcticament, si t'aprens tots els temes del llibre, te'n pots anar a fer un bolo de ball, de festa major. Hi ha valsos, masurques, dobles xotis, sardana curta, cercles, apelluars, vals a 5, borrelles, ball pla i corrandes, polca, ril, rumba, fandango, calejira i arinarín. O sigui, no falta res. Després, hi ha una altra cosa que m'agrada molt d'aquest llibre també. Tenint en compte que els acordions fan dues veus, amb la mà dreta, i l'acompanyament, i a sobre en aquest llibre, en algunes cançons hi han escrites variacions, pràcticament tenim aquí possibles arranjaments per 4 instruments. I una altra cosa també que m'agrada molt és que hi ha una explicació sobre com es poden interpretar els acords. Evidentment, els acordions toquen amb la mà esquerra els acompanyaments, però amb el violí també podem fer acompanyaments, però necessitem saber una mica amb quines notes podem jugar. Doncs això hi ha una explicació al final del llibre que explica en quines notes podem posar en quins acords, que això va molt bé per les persones que van una mica més perdudetes en l'harmonia. Recomano aquest llibre per tots els instrumentistes, no només per acordionistes. Feu-lo servir, és realment molt maco i estareu tocant la música tradicional del futur. Tocaré per vosaltres ara una de les peces. Aquest valset que tocaré ara posa vals, però el Pere m'ha explicat que sense repeticions és ballable com un vals familiar i us ensenyaré de quina manera podem disfrutar amb aquestes melodies a casa nostra. Agafem el mòbil, agafem un altaveuet que vagi en Bluetooth o algun altaveu que tingueu per casa i disparem i a disfrutar. Vaig al bosc a buscar, ves que he vist el ves que busco al bosc i vaig al bosc a buscar.
crepuscle.